vindre a l'acte de presentació del nostre llibre, el llibre Què dinem, que com tots sabeu és un projecte que tenim des de fa uns quants anys i bueno, al final ha costat, però la criatura la tenim així. Com tots sabeu, també és per benefici de l'AFA, perquè les Sangoneres també tenim una part cultural i solidària i vam pensar que la feina que fa l'AFA, el Muro i tota la comarca és importantíssima i que ens fa falta a tots. Entonces, com som una associació sense ànim de lucro, pues vam pensar que el millor de tot és que el benefici, el 50% del benefici fora per a l'AFA i l'altre 50% simplement per a poder pagar el llibre. Si nosaltres podem donar-ho tot. I ja us deixo en el president, en Manu, el nostre, que és el que ens farà la presentació. Hola. Bona vesprada a totes i tots. Benvinguts a la presentació del llibre de recent. Avui és un dia especial per a la nostra associació, un dia esperat per tots els socis. Avui donem un pas més endavant, darrere queden mesos de treball que combina el projecte que des del principi de l'associació teníem en ment. La idea de fer aquest llibre va sorgir del primer any, allà per finals del 2011. Però tenien que ser realistes. Eren pocs socis per portar el projecte com aquest. I també no comptàvem amb els recursos econòmics necessaris. Per tant, van deixar el llibre per a més endavant. Ara us posaré un poc en antecedents de com naix l'associació i quina finalitat té. En octubre de 2011, reunits Pedro Corredor i jo, estàvem sopant en un bar i va sorgir la idea. Dies després, coincident amb la Fira Gastronòmica de Muro, vàrem compartir el que volíem fer amb el grup que estàvem fent-se dos cerveses. Prompte, mig en broma, mig en sèrio, va anar fent-se realitat aquesta idea. I així nasqué la sensació. Faltava posar-li nom, decidir posar-li fins a rebentar com Sangoneretes. Perquè un membre sempre deia davant d'una taula com un de menjar, així rebentarem com Sangonereta, fent al·lusió al personatge de Canyes i Barro, que va morir de faltar. La primera junta directiva la formàrem gent amb experiència anterior en el món de l'associacionisme. Veníem de la Junta de Festes i de la Junta de la Banda de Muro. Els primers anys van ser de consolidació. Al no tindre local propi, ens reuníem tots els dissabtes en la cafeteria Patronal, que va ser, amb el permís de la seva propietària, la nostra primera seu social. En aquest bar va ser presentada l'associació oficialment en un xicot de tacte comptant amb la presència de l'alcalde, regidors i l'Ajuntament de Muro. Al tancar el Patronal, traslladarem la seu social al Pal Mestral, on podeu trobar-nos actualment tots els caps de setmana. Allí fem fondo alguns socis i decidim on anar a sopar. La finalitat de l'associació és promoure la gastronomia de la comarca i tot el que l'envolta. Tot el que fem, sopar, dinar, eixides per a visitar la comarca o tenim fotografiat centrant-se en els menjars i les begudes i aprofitant les redes socials fent difusió. Actualment tenim més de 10.000 fotos al nostre arxiu, de les que aproximadament el 80% són fotos de menjars. Les fotos són públiques i podeu veure-les al nostre Facebook. Actualment l'associació compta amb uns 40 membres. En l'assemblea ordinària que fem a principis d'any es proposa i es decideix les activitats a realitzar, totes estan centrades en la cultura i la gastronomia. La principal activitat és el vermut del dissabte. També fem eixides a bars de comarques veïnes, sobretot a l'estiu. També hem fet viatges a l'estranger. Participem en actes del poble com la Fireta i la Fira Gastronòmica. Hem organitzat rutes guiades, presentacions de llibres i hem participat en actes de l'agermanament a Muro de Mallorca. Una vegada l'any fem la Fuera Sangonera, on els socis passem un dia de germanor. I ara, després de contar-vos qui som i el que fem, passem a la presentació del llibre que prompte tindreu a les vostres mans. Farà uns dos anys crearem dins l'associació la comissió del llibre, que s'encarregaria d'anar recopilant receptes. Va ser un treball laboriós. A poc
anaven buscant informació i passaven la paper, perquè la majoria de les receptes es passaven de mares a fills, i en l'experiència d'anar cuidant-les no calia notar-les a cap lloc. Una vegada fet aquesta feina, arribava el moment de donar-li forma al llibre, ordenant les receptes en tres temes principals. Tema 1, les caretes calentes o fredes. Tema 2, plats calents o fred, de carn, peix, etc. I tema 3, postres i pastes, i també els licors. A l'hora de passar la impremta, decidirem que fos un llibre pràctic. Com podem veure, està enquadernant en cuquet per a poder tindre-lo fàcilment obert mentre s'està cuinant. A la portada del títol decidirem posar-li que diguem un títol directe i que volia preguntar quan arribem i que solem preguntar quan arribem a casa a l'hora de dinar. Estarà escrit com en una pissarra, declaració d'intencions de que és un llibre per aprendre. La foto de la portada és un exemple del que podreu trobar a l'interior. Dir que totes les fotos són fotos reals, retocades perquè semblen dibuixos. Ja a l'interior i després de l'índex podeu trobar una xicoteta introducció on s'explica qui som i com s'ha confeccionat el llibre. Després passem al primer tema, on hi ha 48 receptes de tares calentes i fredes. En podem trobar des de com fer pa, com adobar olives i una gran varietat de taretes de carn, peix, verdura, ingredients torrats, fregits, arrebossats, al forn o en cru. Passem després al tema 2, on hi ha 58 receptes de plats calents o fred, on podreu trobar arrossos de carn, peix, guisats, olles, fregits i coses al forn. Passem ara al tercer tema, amb 39 receptes de postres i pastes, on podreu trobar tota classe de dolços, coques, pastissos, etc. I després hi ha una xicoteta secció amb 6 licors típics, com el cafè licor o l'herbeo. I dir-vos ja, per finalitzar, que en cada recepta apareix a la part esquerra la relació dels ingredients. Molts d'ells, si no estan la quantitat, es posarà al gust de cadascú. A la part dreta està la preparació de la recepta. Baix trobareu la foto i en moltes receptes trobareu peus de pàgina on s'explica variants de la recepta o un enllaç de YouTube on podreu veure la recepta gravada en vídeo. Per últim, dir-vos que aquest llibre està fet amb molta cura i tenim que agrair la col·laboració de moltes mares, entre elles Carmen Jordà Ragués, Maria Asunción, Pere Darnar, Mari Carmen González Climent i l'equip del restaurant Copacabana, Neus i Juan Manuel Bravo. Recordar-vos que també és un llibre solidari, així que la meitat de la recaptació de la venda anirà per a AFA. Moltes gràcies a tots. Solidari, on tots podrem degustar per lo que haurà preparat Manolo i Nieves, on podrem deixar una xicoteta contribució per també a benefici de l'AFA, i el que volem és que siga Emma la que tanque aquest acte. Bueno, pues, moltíssimes gràcies. Necessitem, sí. Bueno, vosaltres, i que no me s'oblide, estem així per acompanyar-vos i simplement donar-vos les gràcies. És el principal. Quan vam saber que vosaltres teníeu la intenció de que tot el que estàveu fent, el fruit d'aquest llibre i de coses com les que ho feu, que siga per vosaltres, pues la veritat és que vam sentir molt satisfets i molt contents perquè aquesta iniciativa partia de vosaltres. I no volem que part dels familiars i dels usuaris i la gent que estem allí agraïm-vos-ho. És una associació benèfica i vosaltres, aunque siga cultural, pues també sou benèfics, perquè tot el que l'esforç que ens acabeu de contar, tot el que costa treure un llibre, pues la veritat és que heu pensat en vosaltres des del primer dia. Una vegada agraït,
també volem donar-vos l'enhorabona, desitjar-vos moltíssima sort, que tingueu molt d'èxit i sobretot que continueu en la il·lusió que heu començat i que ho disfruteu conforme heu fent-ho. I també m'agradaria dir-vos que, aunque nosaltres siguem una associació benèfica, siguem una associació pues, de servei social, també hi ha un punt que és en comú en vosaltres, perquè aunque la música és molt important en un poble, importantíssima, i molts altres aspectes de la cultura, de vegades ens oblidem de que la gastronomia és una manera molt important d'estar connectats a la història, a les tradicions i a la terra on vivim. Tots sabem que els sabors i els olors ens traspolen en seguideta a la infància, a l'oloreta que feia el menjar de ta abuela o de ta casa. I el que esteu fent creiem que és molt important perquè també esteu recuperant una memòria. Igual que nosaltres empenyem en que hem recuperat la memòria i que les nostres persones i els nostres familiars estiguen quan més temps anclats així en vosaltres, doncs vosaltres també esteu fent-ho d'una altra manera que és xulíssima i que damunt culturalment és molt important per a un poble. Estem intentant mantenir aquests olors, aquests sabors, aquesta cultura nostra del nostre territori i ho feu d'una manera que la veritat creiem que és una iniciativa, a part de que molt solidària, amb la qual us hem agraït i us agrairem sempre, és una manera molt divertida, molt popular i que creiem que necessiteu, tot el nostre recolzament el teniu, el de tota la gent, vos desitgem molt d'èxit i volem que tota la gent també valore que culturalment és una tasca la que feu molt important, que així no creiem i volem que tingueu molt d'èxit. Això és el que vos desitgem i moltíssimes gràcies per tant. Gràcies, Gemma. I bueno, ara ja és hora de disfrutar d'este llibre que són dins en el comedor on està plantat i estarà un dels nostres associats allà a la taula. Recordar que són 10 euros i bueno, ja disfrutar i pensem, esperem que vos agrade i que vos, sobretot que vos faci profit a l'hora de cuinar-vos i això, pues, a disfrutar i bon profit a tots. Recordar-vos que hi ha una vitriola per a poder donar-vos.